Nosaltres ara ens n'anem fins a un poblat que ha trobat una mandíbula d'un nen de fa més de 15.000 anys, amb 15.000 anys d'història. Podríem estar davant d'una de les troballes més importants al nostre territori. Així va anar. Els treballs realitzats al mes de maig al jaciment prehistòric de Vimbodí i Poblet han donat resultats sorprenents. L'Institut Català de Paleocologia Humana ha anunciat la troballa del fòssil humà més antic del sud de Catalunya. Es tracta de la mandíbula d'un infant de 4 o 5 anys que va viure ara fa 15.000 anys. Una troballa excepcional tenint en compte que a l'estat no és fàcil recuperar i documentar restes humanes del Paleolític Superior. És especialment important trobar noves restes perquè, per les dades que tenim, que són provisionals, com sempre en arqueologia, estem en un moment molt interessant des del punt de vista demogràfic. Estem en un moment en el que es van extingir poblacions, en el que van arribar noves poblacions provenents d'Orient, de Pròxim Orient o d'Europa Oriental. Per tant, estem en un moment molt dinàmic des del punt de vista demogràfic, des del punt de vista de les dinàmiques de poblacions. I espero que aquesta resta que hem trobat a Vimbodí contribueixi a aclarir una miqueta aquest panorama. Les restes òssies corresponen a un Homo sapiens. La mandíbula està pràcticament sencera i conserva part de la dentadura. El fòssil es va trobar en una estructura de pedres de planta semicircular que podria haver estat construïda per humans. Ara es vol determinar la relació entre aquesta estructura i les restes òssies, que podria indicar que en aquest punt s'hi podrien trobar més fòssils humans si es confirma que es tracta d'un enterrament intencionat. D'altra banda, l'IPES realitzarà ara un conjunt d'analítiques i estudis genètics que permetran aprofundir en el coneixement de l'espècie i l'època. D'entrada, a partir del desgast dentari, a partir de l'estudi isotòpic de les restes, es pot saber la dieta, es pot saber què menjava aquest nen o aquesta nena, si té alguna patologia, l'estat físic, l'estat de salut d'aquest individu, la genètica, molt important, això avui en dia és un element central en qualsevol estudi arqueològic relacionat amb restes humanes, per poder establir la relació d'aquest individu amb altres poblacions, les relacions amb poblacions anteriors, amb poblacions posteriors. El jaciment del Molí del Salt s'hi treballa ininterrompudament des de 1999. Des de llavors s'hi ha localitzat més de 50.000 restes arqueològiques, com restes d'animals, utensilis de pedra o petxines marines perforades. Tot plegat indica que aquestes no seran les darreres restes humanes que sortiran a la llum en aquest jaciment de la Conca de Barberà.